Avui aprenem a diferenciar els passats he fet o vaig fer. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Tenim he fet, és a dir, el verb auxiliar haver més el participi del verb en qüestió. Per tant, tenim haver, he, has, ha, hem, heu, han, més el participi. Per exemple, he treballat, o he viscut, o he anat, he estat o he sigut, he parlat, he dit, he tingut, he menjat, he entès, he vingut, he arribat, o, com l'exemple, he fet, i això amb qualsevol participi del verb. I d'altra banda tenim vaig fer, és a dir, vaig més el verb en infinitiu. I aquest vaig es conjuga jo vaig, tu vas, ell va, nosaltres vam, vosaltres vau, ells van, i afegim l'infinitiu de qualsevol verb. Per exemple, vaig treballar, vaig viure, vaig anar, vaig estar, vaig parlar, vaig dir, vaig tenir, vaig menjar, vaig entendre, vaig venir, vaig arribar, vaig fer, com l'exemple. Per tant, aquí tenim els dos passats i com es formen, com es construeixen. Molt fàcil. Un és he fet, és a dir, haver més participi, i l'altre vaig fer, és a dir, vaig, o qualsevol altra persona, més infinitiu. I ara, com diferenciem, com sabem quan utilitzem un o l'altre passat? Veiem les diferències ara. Quin dels dos utilitzem quan parlem de avui, aquesta setmana, aquest mes, aquest any, tota la vida, sempre? Farem servir he fet o he més qualsevol verb en participi. I d'altra banda, quan parlem de ahir, la setmana passada, el mes passat, l'any passat, fa 3 mesos, el 2020, etc., farem servir vaig fer, en aquest cas, o vaig més l'infinitiu que sigui. Per tant, en resum, fem servir he fet o he treballat, he anat, has vingut, etc., quan allò de què estem parlant succeeix en un temps en què encara hi som. Com per exemple, avui encara és actual. Aquesta setmana encara som dins d'aquesta setmana. Aquest mes, aquest any, tota la vida, sempre. Tot això són marcadors que ens indiquen que la situació passa en un temps en el qual encara ens trobem. Per contra, vaig fer, parlem de ahir, això ja ha passat. La setmana passada també ha passat, ha acabat. El mes passat també ha acabat. L'any passat, fa 3 mesos, el 2020, són marcadors de temps que ja han passat, que ja s'han acabat. En aquest cas fem servir vaig fer, o vaig treballar, o vaig anar, vaig parlar, vas venir, etc. Ara veurem alguns exemples per practicar això. L'any passat he anat o vaig anar a Londres. Quina és l'opció correcta? Si vols practicar amb mi, pots fer pausa al vídeo i després veure la resposta. L'any passat he anat o vaig anar a Londres. Si ens hi fixem, l'any passat és un moment en el temps que ja ha acabat. Per tant, l'any passat vaig anar a Londres. L'any passat vaig anar a Londres. El següent exemple. Tota la vida he viscut o vaig viure a Catalunya. Tota la vida és un temps en el qual encara ens trobem. Per tant, tota la vida he viscut a Catalunya. Si parlem d'una persona que ja no viu i diem que aquella persona tota la vida ha viscut o va viure a Catalunya i aquella persona ja no és viva, per tant, per aquella persona ja ha acabat la vida, en aquell cas seria tota la vida va viure a Catalunya, aquella persona que ja no viu. Però si encara vivim, llavors hem de dir tota la vida he viscut a Catalunya. Aquesta setmana
ha parlat o va parlar amb els seus pares. Si recordem, aquesta setmana podem veure que és una marca de temps que encara no ha acabat. Per tant, aquesta setmana ha parlat amb els seus pares. Aquesta setmana ha parlat amb els seus pares. El 2015 he canviat o vaig canviar de feina. Representa que el 2015 ja va passar. Si no ens trobem en aquest any, l'any ja va acabar. Per tant, el 2015 vaig canviar de feina. El 2015 vaig canviar de feina. Seguim. La setmana passada ha vingut o va venir el meu germà. La setmana passada, com indica la paraula mateixa, ja va passar. La setmana passada va venir el meu germà. La setmana passada va venir el meu germà. Avui he menjat o vaig menjar un entrepà de formatge. Avui és un moment en el temps en què encara ens trobem. Per tant, avui he menjat un entrepà de formatge. Avui he menjat un entrepà de formatge. Ahir he arribat o vaig arribar tard. Ahir és un espai de temps que ja va acabar. Per tant, ahir vaig arribar tard. Ahir vaig arribar tard. Faig un incís aquí per recordar que aquest temps verbal vaig fer, és a dir, vaig més infinitiu, no porta una A al mig i no és mai un futur, sempre és un passat, perquè hi ha gent que es confon amb el futur del castellà i de l'anglès, però no, això és sempre vaig, vas, va, vam, vau, van, més infinitiu, sense A, i sempre estarem parlant d'una cosa que ja ha passat, o sigui, d'un passat. Seguim aquí amb les frases. Aquest matí has pres o vas prendre un cafè. Aquesta mateixa paraula aquest ja ens marca el temps verbal que hem d'utilitzar. Aquest matí has pres un cafè. Aquest matí has pres un cafè. Aquest any he conegut o vaig conèixer en Pau. També tenim aquesta paraula aquest, que ens ajuda a recordar que això és un espai temporal en el qual encara ens trobem i que no ha acabat. Per tant, aquest any he conegut en Pau. Aquest any he conegut en Pau. L'any passat he tingut o vaig tenir el meu segon fill. Aquí també la paraula passat ja ens marca que això ja va passar, ja va acabar, per tant, l'any passat vaig tenir el meu segon fill. L'any passat vaig tenir el meu segon fill. Fa 2 anys he llegit o vaig llegir aquest llibre. També fa 2 anys ja va acabar, per tant, fa 2 anys vaig llegir aquest llibre. Fa 2 anys vaig llegir aquest llibre. Sempre he sigut o vaig ser una noia alegre. Aquesta paraula sempre és el mateix com si diguéssim tota la vida. Per tant, diem sempre he sigut una noia alegre. Sempre he sigut una noia alegre. L'excepció seria si la persona de la qual parlem ja no és viva. En aquest cas, diríem sempre va ser una noia alegre, aquella persona que ja no viu. Seguim. El mes passat he treballat o vaig treballar molt. El mes passat, doncs com diu la mateixa paraula, ja ha passat. Per tant, el mes passat vaig treballar molt. El mes passat vaig treballar molt. L'estiu passat hem fet o vam fer un viatge, el mateix. Això ja ha acabat. Per tant, l'estiu passat vam fer un viatge. L'estiu passat vam fer un viatge. I l'última frase, aquest mes he après o vaig aprendre més català. Aquest mes, com diu la mateixa paraula aquest, indica que encara ens trobem en el mateix espai temporal. Per tant, aquest mes he après més català. Aquest mes he après més català. I espero que sigui així, espero que aquest mes hagis après més català. Amb l'ajuda dels meus vídeos m'encantaria que fos així. I si és així, doncs pots donar-me suport de moltes maneres, regalant-me un m'agrada al vídeo, subscrivint-te, unint-te al canal i també els enllaços que trobaràs a sota del vídeo
Hi ha també maneres de treballar amb mi si vols millorar el teu català o reforçar tota la base. Tinc el club de conversa i també cursos de nivell bàsic. També trobaràs un enllaç per entrar al grup de WhatsApp on practiquem també català. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.